A veure, jo t'acabo de dir que jo obro agència d'Andorra i jo vaig precisament a investigar, perquè ara són les eleccions al mes d'abril, i jo aniré a investigar tant a... O sigui, tot l'establishment andorrà, no? Tant hi ha per investigar? Clar, ningú ha investigat allà. És... Que si hi ha per investigar, sí. Andorra en aquests moments és una espècie de narcoestat on el narcotràfic està invaint totes les institucions andorranes, no? Sí, tal qual. Tal qual. Tal qual. Hi ha vincles, dient noms i cognoms. O sigui, uns narcos argentins utilitzen un senyor català per blanquejar diners a Andorra, que es diu Gastó, i aquest senyor és el company de pupitre del jefe dels jutges andorrans. I el jefe dels jutges andorrans estava trucant a advocats catalans per dir que es paralitzés aquí la causa a Espanya. I es no, no, com a dir, és preocupant, ho dic per això, perquè vol dir que realment s'ha de vigilar els polítics. Jo crec que sí, jo crec que... Y lo creo sinceramente, ¿eh? No, ahora no estoy llevando las comis sardina para que me contraten y ganar dinero. O sea, yo creo que un país donde, como Andorra, por ejemplo, donde no ha habido nunca un caso de corrupción política que ha llevado a las portadas, ¿no? Corrupción económica política que ha pasado en todo el